Bon dia. Bon dia a totes i a tots. Si voleu anar seient, posant-vos còmodes, còmodes, perquè començarem ja. Doncs això, benvinguts i benvingudes a aquesta jornada, que és un dia sencer per trobar-se els i les professionals de l'art digital. Abans de començar i abans que res, m'agradaria donar-li la benvinguda a la Vinyet Panyella, que és la presidenta del Consell de les Arts de Catalunya. I després xerrem i us explico més de què anirà la jornada. I rebeu amb un fort aplaudiment a la Vinyet. Vinga, feu soroll. Gràcies. Bé, molt bon dia i molt bon sol a tothom. Bon sol des de l'ombra agraïda i fresca d'aquest local que avui ens acull per descodificar els drets dels artistes a l'entorn digital, situats com estem ara en aquest escenari postpandèmia. Al llarg del temps i de la... hi ha un tema que no és nou, que són els drets dels artistes. Tots vosaltres ho teniu ben viscut i ben clar. Però sí que hi ha un tema que ha estat emergent i que ara és una realitat, que és l'entorn digital. Un entorn que, a més, crea molts problemes nous i des del qual nosaltres venim vetllant des d'antic pel tema dels drets, amb les 36 propostes que ja coneixeu, que ens han permès avançar en múltiples direccions, des de la creació dels censos d'artistes i professions connexes fins a les mesures que hem impulsat i que finalment ha pres el govern de l'Estat a través de les competències del seu Ministeri de Cultura. Nosaltres també hem detectat problemes no resolts, pràctiques generalitzades amb clàusules abusives pel que fa a la cessió de drets d'autor juntament amb la cessió de transmissió d'obra o, per exemple, mancances de contractes per escrit i clàusules específiques. Tot això són temes que us afecten i que també ens afecten perquè afecten el lliure exercici de la professió que heu escollit, pels quals continuem treballant i continuem lluitant. Però l'entorn digital ha generat, com deia abans, una problemàtica nova i diferent. D'una banda, pel que fa al propi format i al propi espai digital. No és el mateix l'espai presencial que l'espai digital. I d'altra banda, problemes com la permanència a les xarxes de les respectives obres o la liquidació per les descàrregues o les possibles alteracions que les obres poden anar patint. Tot això són contextos que us afecten directament i que en aquest moment són contextos de problemàtica generalitzada. Ens preocupa i també ha preocupat els conques, per dir-ho de manera genèrica, d'arreu del món, tal com vam compartir fa un parell de mesos a Estocolm, quan ens vam reunir sota el gran lema de la llibertat de la creació artística com a part integrant dels drets humans. Quins drets derivaven d'aquesta llibertat i com es configuraven? Hi ha drets bàsics com la llibertat d'expressió, el finançament, la seguretat social o la circulació de professions. Però hi ha drets específics de l'entorn digital i algunes característiques que el defineixen, sobretot per evitar la colonització tecnològica, per donar impuls encara més a la democratització d'aquest espai digital, per contribuir a la professionalització dels artistes en aquest espai concret i per distingir clarament què pertany a l'espai digital i permetre unes actuacions i unes visions més estratègiques. El compromís del Conca és lluitar pel reconeixement i per la definició d'aquests drets dels artistes i creadors en aquest entorn nou, en tota la seva casuística, la més coneguda i la més emergent. Tant pel que fa a les mesures que pot prendre el govern de Catalunya en el seu àmbit competencial, com impulsant el reconeixement i la legislació concreta que se'n deriva a l'Estat espanyol, tal com hem fet fins ara. Aquesta és la presentació bàsica i succinta del que farem avui i de la nostra intenció. Per tant, moltes gràcies, participants. Aquí permeteu-me que faci un incís i doni la benvinguda especial a dos premis nacionals, com són la Mònica Ríquids i el Vicenç Cible d'Eufònic. Ens fa molta il·lusió que amb tota la vostra feina avui contribuïu també en aquesta discussió que encetarem.
Gràcies als assistents, que sou molts, gràcies a l'Ideal, que ens ha subrogat, i als equips respectius de suport que avui ens ajuden i ens ajudaran durant tot el dia. Per concloure, vull citar una frase que em vaig apuntar des d'aquesta estada a Estocolm i que l'he aplicada en molts àmbits, però anava dedicada precisament als drets i a les llibertats dels artistes, que deia: "Be brave and be radical." Siguem valents i siguem radicals. El Conca estem amb vosaltres per la defensa de tots els vostres drets en tots els espais que s'esdevinguin, els espais creatius que s'esdevinguin, i per la defensa de les vostres llibertats, que no és altra cosa que la defensa de totes les llibertats i dels drets humans. Bona feina i moltes gràcies. Moltes gràcies, Vinyet. I ara sí que comencem la jornada. Suposo que estem tots atents i atentes. Jo espero que us ho passeu bé. M'agradaria primer rebre amb un aplaudiment a els ponents, que són l'Albert Barquer, el Vicenç Fiula, la Cris Checa, l'Anna Carreras, el Daniel Pitarc, la Mònica Riquich, el David Armengol, el Cristian Alonso, l'Alan i la Rosa de Cònic, el Pep Salazar i el Marc Gomariz. Crec que no em deixo ningú. Un aplaudiment per ells. I també dir-vos que els que esteu asseguts als anells concèntrics d'aquí de l'Ideal, que també m'agradaria que fóssiu ponents. Ens agradaria fer que la jornada fos participativa, perquè aquesta sessió que comença ara se'n diu "Els artistes digitals prenen la paraula". N'hi ha uns quants de convidats, no només artistes, sinó altres agents que treballen en l'entorn de l'art digital, però que tots heu de prendre la paraula. I ja intentarem orquestrar-ho perquè així succeeixi. També dir-vos que estem fent una relatoria de tot el que estem fent i que l'està portant la Jara Rocha. Un aplaudiment per ella. Ole. I també, també mencionar-vos que quan a mi em van demanar d'organitzar, comissariar una jornada pels artistes digitals, tenir en compte no només els artistes visuals, perquè sovint quan es pensa art digital es pensa en coses animades en 3D, en treball gràfic, etc. I no sempre es pensa en peces que igual viuen únicament a internet, no es pensa en la performance, no es pensa en la música, i que havíem de donar la benvinguda a tots i a totes, ja siguin del món de la música, de les arts visuals, de la performance i d'aquells tipus d'expressions, paraules que ens agraden molt, transdisciplinàries, que toquen una mica tots els pals i que sovint les fan molt difícils de classificar. Per començar, abans del cafè, ens anem a despertar una mica, em poso les ulleres. Per introduir el primer tema. Quan parlem del món digital, a mi sempre em sembla que és com quan ets petit i et fas gran i portes unes sabates. Les sabates, quan et comencen a quedar petites, et fan mal i és insuportable. Causen un gran malestar, allò, sabates que t'apreten, és malestar total. A mi em dona la sensació de que en l'art digital, en qualsevol de les seues manifestacions, és com si no cabés amb unes sabates molt petites, unes sabates que segurament són del segle XX, o inclús m'atreviria a dir del segle XIX, i que el que s'està intentant fer, i sobretot s'ha vist molt en el món de la música en els últims 20 anys, o els últims 25 anys, és d'intentar calçar la naturalesa digital infinitament replicable dins d'una naturalesa més, diríem, escassa. I això. Bueno, pues, després de fer aquesta reflexió, ara, i per començar us vaig llegir una cosa, que la vaig buscar, espera. Com us també avançava la Vinyet, hi ha aquest document sobre l'Estatut de l'Artista en el que es fan 36 propostes.
I dintre d'aquest document hi ha una part que va que es va relacionada amb la definició d'obra d'art i diu que manca una definició d'obra d'art que estigui d'acord amb el temps actual. Una mica el que apuntava sobre les sabates que et van petites. I diu, la definició que conté la LIVA, la llei de l'IVA, aquí ja introduint temes diguem, més impositius i de gestió molt allunyada de la realitat creativa i artística dels temps actuals, és la següent. I llavors hi diu, objectes d'art, els béns esmentats a continuació. Segons aquesta llei, diu que els béns d'art, la paraula clau també crec que és béns, i diu quadres, col·lages i quadres de mida petita similars, pintures i dibuixos realitzats totalment a mà per l'artista, llevat dels plànols d'arquitectura i enginyeria i altres dibuixos industrials, comercials, topogràfics o similars, dels articles manufacturats decorats a mà, dels llenços pintats per a decorats de teatre, fons d'estudi o usos anàlegs. I diu també que les obres d'art són gravats, estampes i litografies originals de tirades limitades a 200 exemplars, en blanc i negre o en color, que procedeixen directament d'una o diverses planxes totalment executades a mà per l'artista, sigui quina sigui la tècnica o la matèria utilitzada, llevat dels mitjans mecànics o fotomecànics. Escultures originals i estàtues de qualsevol matèria, sempre que hagin estat realitzades totalment per l'artista, buidatges d'escultures de tirada limitada a 8 exemplars i controlada per l'artista o els seus dretavents. Tapisseries, tèxtils i murals, exemplars únics de ceràmica realitzats sempre totalment per l'artista a mà i signats per ell, esmalts sobre coure fets totalment a mà una vegada més, fotos fetes per l'artista i revelades i impreses per l'autor sobre el seu control, signades i numerades, amb un límit de 30 exemples en total. Com es pot observar, la definició té una concepció molt tradicional del que s'entén per obra d'art, tot i incloure la pintura, l'escultura, la fotografia o el dibuix. Deixa de banda altres manifestacions artístiques, com poden ser les manifestacions, la videocreació o l'art en xarxa, entre altres. A més, les manifestacions incloses en la definició tenen límits que no s'entenen, com pot ser la tirada o l'exigència que l'obra estigui totalment feta a mà per l'artista. Evidentment, aquest fragment correspon a les arts visuals i no a la música, la dansa, la literatura, el cine, etc., que segurament seria una altra història. Ara m'agradaria, per això, per despertar-nos i havent sentit això, què és el que es considera una obra d'art, donar-vos 2 minuts exactament. Els vaig a calcular amb el timer. Temporitzador. 2 minuts. Ai, perdó. Teniu 2 minuts per xerrar entre vosaltres, feu grupets de 2 o grupets de 3, si esteu lluny us atenseu, els ponents també, aneu xerrant. I el tema és, amb tot el que heu sentit, què seria una obra d'art d'avui en dia? Vinga, va, 2 minuts.
Temps. Ja estem. Silenci, sisplau. Jo sé que ara esteu al moment més interessant de la conversa. A que sí, Ferran? Aquí els estampa explicant i ja està. Jo sé que la conversa era molt interessant, però ja està. I ara m'agradaria rebre a l'escenari Vicent i Albert. Ara podeu ser filòsof en públic. M'agradaria demanar de pujar a l'escenari a l'Anna Carreras. Hòstia, pujar a l'escenari. No tenim escenari. Aplausos. Mira, també la Mònica Riquits. Hola. I a la Cris Checa. Uf. La Cris, que pensava, no, que l'Antònia no em crido la primera, sisplau, que no. Que sí, no, que sí, no, les primeres, no. Les primeres. Molt bé. Doncs aprofitem aquesta estona que hem estat pensant amb aquesta definició d'artista. Primer m'agradaria, molt breument, com així, com pam, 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 que us introduïssiu a Anna Carreras, qui ets? Ja ho sabeu qui són, però ja que hi ha. Doncs jo sóc l'Anna Carreras, hola a tothom, bon dia, una mica de canya per començar. Faig art visual i el faig amb algoritmes de codi informàtic, o sigui que sí que ho fem a mà, però li demanem a la màquina que creï i que faci créixer les obres d'art que després presentem a galeries, exposem o venem en galeries d'internet. L'Alba, que hi ha allà darrere i que pinta aquestes meravelles que apareixeran per aquí, és una mica aquesta idea del que fem. És tot, té una part molt artesana, té una part molt automatitzada i aquí és on nosaltres tenim conflicte amb aquestes definicions que a mi no és que em semblin del segle passat, és que em semblen del Pleistocen o amb els dinosaures superiors o no sé. I, bueno, sí, que no hi encaixem. Com a mínim la meva pràctica no hi encaixa, està claríssim. En canvi, la Mònica igual li encaixa tot. Mònica, explica'ls bueno. Breument qui ets i si encaixa o no. Se sent? Sí, a veure. Jo sóc la Mònica Riquits, jo bàsicament faig coses rares amb electricitat, com ho definia un cop l'Antònia amb el Torbot. I bé, formalment tenen formes estranyes físiques, potser escultòriques, que és això el que parlàvem una mica abans fora de dels escenaris, no? De dir, bueno, personalment el que jo faig potser sí que el podria encaixar en alguna de les definicions. I, o el que parlàvem just ara nosaltres és què és fet per l'humà, no? O sigui, crec que el problema és entendre que la tecnologia és una eina fora de l'humà, potser, no? I en relació a això és una mica el tema conceptual que tracto jo amb les meves peces, que és entendre la tecnologia com a part de l'humà i també tinc una part molt artesanal. Gairebé tots els dispositius electrònics que faig els faig a mà. Per tant, entraria la definició. La Mònica que fa robotets, sí. Així per fer-ho com molt fàcil, entraria, flipa-te-les. I nosaltres que fem dibuixets, no. Ah! Completament diferent és el terreny on es mou la Cristina Checa, que és el 50% del grup Desert i és tequi de per si, perquè allà de formació és enginyera i no se li resisteix absolutament cap eina, per avançada que sigui. Bueno, sí, faig música, llavors, segons la definició aquesta, no faig res, no?, relacionat amb l'art, ja per començar. I bé, per mi la tecnologia és una eina més, llavors tampoc és que tot el que faci amb tot, o sigui, per totes les obres que faci utilitzi la tecnologia, sinó que depèn de, com deia abans la Mònica, la intenció artística que li posis o la idea o com et flueixi en aquell moment, puc utilitzar des d'una guitarra a intel·ligència artificial sense problema. Vull dir, no m'hi fixo tant en quina eina i en plan, bueno, no em puc considerar que sigui un artista de música con intel·ligència artificial únicament, sinó hago música i segons em convingui utilitzo una eina o una altra perquè és una eina més. Llavors, una altra faceta teva, tu treballes amb una plataforma de blockchain que es diu Gutzu, mm-hmm.
i això també és una manera diferent d'operar en xarxa total amb el context del món artístic. Explica una mica per si algú que està perdut. De què? Del blockchain? Sí, de Gutsu, una mica de Gutsu. Bueno, és una plataforma de... És una plataforma barra comunitat on artistes musicals poden col·laborar amb artistes visuals per vendre el que diem merchandising digital. Sí, digital assets. Vale. Què és un merchandising digital, no? Tant. Tant, tant, tant. Merchandising digital, podríem dir, per entendre'ns, no? Què entenem com a merchandising normal? Doncs un disc, no? Una camiseta, un... Però, no? No sé. Una gorra. Una xapa, doncs una això gorra. Portat en el món digital, no? Perquè cada cop viurem més en el món digital i també estem com entrant en aquest món de la web 3, on un dels principals valors és com la certificació, no, de propietat d'aquestes obres. Super. I llavors, per seguir, ara que us coneixem i sabem què feu, crec que la teua feina ara mateix a Gutsu està també com connectada amb un lloc on l'Anna ha fet treball reconegut, que seria a les plataformes d'NFTs i amb blockchains, que això proposa una manera totalment diferent d'operar. Com deia, la Cris és el món de la web 3 i és un lloc que també em dona la sensació que per primera vegada la manera de fer és similar per un artista visual o per un músic, perquè fins ara els músics tenien els seus circuits de la venda de discos, els artistes visuals, encàrrecs, galeries, festivals, etc. Sí, jo aquí trencaria una mica el mite, crec que no és tan diferent o tan nou, sona molt raro i tothom està com molt... I s'han sentit moltes històries por ahí i molt com així d'escandaloses. Al final, els artistes visuals ens movem amb galeries, igual que ens movíem abans. L'únic és que les galeries són online, estan a internet, són en línia i són plataformes que venen art, igual que abans ho venia una galeria. En comptes d'entrar en un espai físic, compres art penjat en una plataforma o en una galeria en línia, a internet. A vegades la compres amb la targeta de crèdit, a vegades la pagues amb dòlars americans, a vegades la pagues amb iens i a vegades la pagues amb monedes cripto. Bueno, vull dir que... com perquè s'entengui més senzill, perquè sona tot com molt a rebombori i al final pots comprar per 15 euros una obra d'art original i la tens tu. Amb l'avantatge que aquests espais, utilitzant aquesta part de la tecnologia web 3 de blockchain, de cadenes de blocs, per verificar que aquella obra és original i n'ets el propietari. I aquí podem parlar d'altres temes, de tots els que vulgueu, però una mica... vindria a ser això. No sé, jo he treballat amb galeries on hi ha comissaris que decideixen ajuntar certs artistes per fer una exposició amb una coherència de discurs i a partir d'aquí després, a més, a part d'exposar, es poden comprar les obres. No sé, vols que ho vinculi amb el que has llegit? Perquè a mi em peta el cap. Si tens ganes de fer-ho, fes-ho. Val. Perquè el públic també entri en això, clar, en les definicions aquestes de pots fer escultures però un màxim de 8, igualetes, i després pots fer fotografies però una tirada màxima de 30. Jo he estat fent tirades d'obres de 100, 200 i la més coneguda era una tirada d'una sèrie de 1.000 obres. Un límit de 8, un límit, o sigui que es posin números en la contemporaneitat de treballar en digital i de treballar de segons quina manera en el món de l'art, ostres, a mi aquesta part em sembla esfereïdora, però puc rajar d'altres maneres. Llavors, anem a mirar com això ho expliquem perquè s'entengui que una tirada de 8, una tirada de 30, avui en dia... Bueno, però tu dius una tirada de 1.000, però no era la mateixa obra. O sigui, això és la diferència del que tu fas, no? Estic d'acord. O sigui, el dibuix generatiu és tu en realitat, i més amb el blockchain, o sigui, tu encara... I això és la peculiaritat, o sigui, en compte...
O sigui, tu tens una tirada de 1.000, però només hi ha una obra única de cadascuna i la certifiques per NFTs. Sí, són totes úniques, però en una sèrie de 1.000. Té raó la Mònica. El que passa és que com li vas explicar això al senyor Hisenda o al senyor de les lleis? Bueno, estic aquí per intentar explicar-los, no? Si hi ha algú que pot interpel·lar en això i perquè ho entenguem. I bueno, perquè al final el teu és una obra d'una... Sí, no? És única, però en una sèrie de 1.000. I com que es consideren una sèrie de 1.000, malgrat que totes siguin úniques, pot portar, jo crec que la crisi problemes. No, que igualment, en el teu cas sí que és art generatiu i cada una és única, però hi ha molts drops, bueno, és que començo a parlar així. No, hi ha molts projectes. Molts projectes on és una sèrie de 1.000 i és el mateix. És el mateix, però aquí entra també una cosa, no? Que hi ha molta gent que es pensa que comprant un NFT el que està comprant és un JPEG, i no és un JPEG, és una certificació digital, i dintre d'aquesta certificació digital hi ha una metadata única per cadascun. Llavors una cosa és el que tu veus, no? El JPEG, obra d'art que tu veus, i l'altra cosa és tota la informació que hi ha darrere que és única. Això per qui també estigui una mica perdut és, jo compro una casa i tinc la casa, però a més tinc l'escriptura del notari. Doncs una mica. Uh-huh. Compro l'obra d'art i tinc l'escriptura, no, ja no és del notari, és del senyor blockchain, bueno, de la tecnologia. Del senyor blockchain o de la senyora blockchain. Hola, ja. I tal. Perquè ens entenguem, és aquesta ja. Entrada. Déu-n'hi-do. I on es certifica, no, que tu tens la 1 de 100, la 2 de 200 i que potser, jo què sé, la 1 de 100, l'artista li ha volgut posar una metadata allà que sigui única, saps? O no. Però que vull dir que sí que pots visualment tenir una obra de 1.000 coses que són iguals i vendre-les. No és el meu... Bueno. A mi m'agradaria treure un altre tema, perdona, eh? Potser sí. Tenies un tema... No, endavant, perquè... endavant. No, és més que res perquè o sigui, tu en el cas teu de la música, en el cas teu de l'art visual, parlant de l'art digital, estem parlant de galeries, estem parlant de que heu trobat com una nova plataforma que al final es basa en el tema galeries, però els que treballem amb les persones que treballen amb electrònica no tenim ni la possibilitat de galeries normalment i cada cop menys. Cada cop menys, no. Encara no hi ha les condicions de moltes institucions per poder exposar art d'aquest tipus, perquè tampoc la gent que treballa allà està acostumada a les condicions que requereixen aquest tipus de peces o els manteniments que s'han de fer o... Bueno, és una mena, un canvi de xip tant pel col·leccionista o la persona que pugui comprar aquella obra, tant per la institució que l'exposa o també les limitacions com a artista que tens quan saps que una cosa ha de durar més temps o menys. No? El meu model de funcionament, que és una cosa que vam parlar sonant més d'ells i que és veritat que és més en residència o en comissions, no, en càrrecs de centres o encàrrecs de festivals concrets, no? És un altre model. Jo crec que fins al moment NFTs també ens movíem molt en aquest àmbit, no? Festival, aquest àmbit. Llavors només era això que estàvem parlant perquè el públic, si no ho té superclar, que els NFTs i el blockchain i tot això soluciona una part de l'art digital, però hi ha una altra part de l'art digital que encara té com coses que a veure com ho solucionem. Mm-hmm. Sí. I ara, per respondre a la pregunta que llançava, abans que hem començat a introduir temes que aniran sortint de diferents maneres, seria... La pregunta era, fem-ho concisament, així jo també puc atacar aquesta gent que hi ha per aquí, del que estàveu parlant abans, quan us he dit, xerreu una estona, què és una obra d'art digital o què és un artista digital? Amb una pinzellada... Alguna idea que us hagi... Sí, Mònica, fot-li. Jo? Què és? Sí. Ui. És que això hem tingut molts debats, no? Perquè és això, quan et pregunten si fas el digital, enllaçant una mica amb el que estava dient, molts cops es pensen que treballes en pantalla. Jo personalment, com moltes companyes, treballem fora de pantalla. No sé, per mi tampoc és una cosa que té a veure amb no necessàriament tindria a veure que faci servir eines digitals, perquè conec molts bons artistes i també d'aquí casa que treballen entorn al pensament al voltant de l'art digital, perquè per mi també seria art digital, encara que després fos un output més tradicional, per dir-ho d'alguna forma, o dibuix. Llavors, jo crec que tot el que tingui
una intenció de fer servir les eines o el pensament envers el món digital d'una manera activa. No, no, no com, no sé, ja està. M'ha quedat bé la frase, em quedo aquí. No, i clarament la Mònica està pensant en artistes com la Joana Moll o el Mario Santamaría. Bueno, fins i tot la Joana fa servir més tecnologia, encara que bueno, amb el Ramin i Teresa i el que... Bueno, són ells els que fan l'output, encara que sigui amb internet, no? Però el Mario, per exemple, sí, té una pràctica que per mi seria art digital, però no sense fer servir eines digitals, potser. I per la Cris, què és un artista digital? Bueno, primer, què és un artista? Què és un artista? Aquí entraríem amb coses filosòfiques, però tenint en compte que aquest extracte que traiem d'aquest document era el que en un document legal, senzillament per pagar l'IVA, diu que és una obra d'art, a tu què et sembla que no encaixa o què és el que hauria d'encaixar? Que es fica, es concretitza, no, en la materialitat d'aquell output, no? I que potser no s'ha de concretar tant en la materialitat d'aquest output, segons aquest document. Llavors, abans ha dit la Mònica Riqui que algo així com és algú, no, que fa un treball amb una intenció artística. No, potser no cal entrar tant en la, no, concretar quin output exacte hi ha. Sí, crec que estem d'acord amb això, que no és tant la formalització com el que hi ha al darrere d'intenció, de concepte. Ho vaig dir abans perquè és el que ens diuen a Belles Arts, que és una obra d'art. Ara també s'hauria de pensar que és una intenció artística. També, podríem entrar també aquí amunt. Això els hi peta el cap. Bueno, els juristes us peta el cap, això? Els juristes estan per aquí, escoltant. Ja ens ho explicaran. L'Abel i el Manuel, no sé si ha arribat l'Eva. Ja ens explicaran si això pot baixar en palabrejas jurídiques. La intenció artística. La intenció artística. I ara li demanaré a l'Anna que em deixi el micro, un moment, perquè m'agradaria que algú dels que estan asseguts, no els del primer cercle perquè ja xerrareu, que del que heu xerrat i reflexionat, què us sembla que és un artista digital o què us sembla que és una obra artística? Qui vol? Si ningú no vol, us donaré el micro. Ja, ho farà. I ho haureu de fer. A veure, qui? Hem reflexionat una mica sobre això. Em sembla que encara no hem definit què és l'art digital, si és que té una categoria específica. Avui en dia tots som artistes digitals perquè tots utilitzem ordinadors i tots treballem davant de la pantalla. Llavors, en què es diferenciaria realment un art digital? Potser en què fuig la tangibilitat de l'art clàssic, no? És a dir, és un art on passem de l'objecte a la no cosa. És intenció, s'ha dit. És idea, és proposta interactiva, etc. No? Aleshores, en la mesura en què hi hagin uns nous comportaments artístics que no acabo d'entendre que es parli tant de mercat i de cotització i de limitació d'obra i tal, que són trucs d'un mercat de l'art clàssic. O sigui, l'art digital justament el que ha d'aspirar és a superar tots aquests estigmes, d'un art que té que veure amb el capitalisme, que té que veure amb l'especulació, que té que veure amb l'obra d'art com a símbol d'estatus, etc. Precisament l'art digital ens ha de permetre una superació, no sé si revolucionària, però sí més social, de cara a que sigui un art que pugui interactuar, que mediï entre els públics i ens aporti una traducció de la sensibilitat del nostre temps. Moltes gràcies. El teu nom? Encoberta. Molt bé. Quan us passi el micro, presenteu-vos. Moltes gràcies i la veritat és que és super... Super bon punt. Em sembla que ja se m'està acabant el temps. Sí, està en roig, eh que sí? Pots dir una cosa? No, és igual. No, però esteu aquí per dir coses. Per seguir la conversa... Perdona, com et deies jo? Que estic una mica sorda. Com? Joan?
Ah, jo, perdó, que estic que sordejo ja. Crec que aquesta idea de que ara tot és més de la intenció, això és de l'art conceptual, ve de l'art conceptual i no tant del digital, però bé. M'agrada molt aquesta idea de que l'art digital ha de fer arribar i democratitzar l'art, perquè has dit que abans el mercat de l'art era especulació. A veure, ara també, O sigui, no ens enganyem. Sempre hi ha hagut una part de comprar, vendre, invertir, especular, que el mercat de l'art ho té, ho ha tingut, no? Des dels Picassos fins al que hi hagi ara, i això és el mercat. Com que no em vols parlar, del que sí que parlaré és que és cert que la part digital crec que escampa i fa molt més accessible l'art a tota mena de públics, i crec que això com a mínim a mi m'interessa moltíssim, perquè vol dir que es pot fer arribar a molta més gent, per tant podem dialogar com a artistes amb molta més gent, si és que hi arribem o si és que hi podem arribar, podem interpel·lar molt més, això que has dit em sembla molt interessant. Era per no ser naïf, no? Per dir, aviam, el mercat és el mercat, els artistes també hi hem de jugar a vegades en aquesta lliga, no? Amb aquestes normes per poder menjar. Vull dir que aquí mai no ha sigut fàcil tot això, hi ha tot un malabarismes, però sí que crec que hi ha aquesta part de fer arribar molta més gent l'art, que em sembla molt interessant per mitjans digitals. Vaja. Moltes gràcies, Anna. I ara sí, que com que ens hem menjat una mica de temps, ja em miren amb mala cara, lo Roger, i acomiadem a la Mònica, la Cristina i l'Anna amb un fort aplaudiment. No marxeu lluny. Molt bé. És veritat, ara parlava amb aquest micro. Ja em portava un de posat. Ja està. Merci, Jordi. A veure. Ara torno a donar-vos dos minutets perquè xerreu entre vosaltres. I aquest cop, i també pensant en les següents persones que faré pujar a l'escenari, no hi ha escenari, però que els faré pujar a tots. És mal costum de tenir escenari, avui no en tinc, que ja m'agrada, O sigui, està així. Hem parlat ara amb artistes digitals, la Cristina, el món de la música, que té el seu mercat, les seues mecàniques, els seus circuits, o l'Anna, també, en un mercat que té les seues mecàniques, els seus circuits. I quan deixem de parlar del mercat i anem a pensar en altres maneres en què els artistes financien la seva pràctica i que intenten guanyar-se la vida i pagar les factures, entrem en un altre món, que és el meravellós món de les beques, dels premis, dels ajuts, etcètera, etcètera, que són essencials perquè la majoria puguin fer aquesta feina que de vegades, o moltes vegades, no correspon al que demanen aquests mercats. Us dono dos minuts per xerrar entre vosaltres sobre això, sobre beques, ajuts, premis i com ajuden o no els artistes. Igual no els ajuden, igual els generen un munt de problemes. No ho sé. Us poseu de dos en dos, de tres en tres i xerreu. Vinga, va, que comença ja.
hi ha temps... Ja ho sé, interrompo el moment més interessant de la conversa. Tot bé. Si anem tornant al nostre lloc... Perfecte. Què? Ha sigut interessant tot el que estàveu xerrant? Sí? Ben interessant? Doncs mira, ara és el moment de cridar a pujar aquí. Jo trec les coses meues d'aquí. El David Armengol. Director de la capella. També convidem a pujar el Cristian Alonso, que l'acabo de perdre. On ets, Cristian? On del Cristian? Fa un moment estava aquí. Cristian. Bueno, és igual. Mira, està arribant. Aplaudiment. És una entrada estel·lar. Sí. Cristian Alonso, comissari, gràcies. Director de la Panera de Lleida. Bon dia. Sí, senyor. I m'agradaria també donar la benvinguda aquí. Sembla que aquest és el meu lloc i no m'hi acabo de trobar. El Daniel Pitarc, artista dels Estampa. Un aplaudiment pels tres. I això, abans de xerrar de les coses que us han passat pel cap, m'agradaria conèixer-vos una mica, tal com hem fet amb les companyes primer, com res, dos minutets d'explicar què feu i qui sou. David Armengol, comissari, director de la capella. Explica'ns qui ets. Vale. Bon dia, gràcies. Sí, faig això que diu l'Antònia, no? Jo de perfil dins de l'àmbit de les arts visuals soc comissari d'exposicions. I això és el que he estat fent, igual que continuo fent, ara d'una altra manera, ara vinculat a una estructura que lliga amb aquest tema de suport a nivell de beques, no? de producció, com és la Capella, que és un centre d'art especialitzat en art emergent i que té un element central amb Barcelona Producció, que són unes beques de producció que tenen diferents modalitats, entre elles una vinculada a l'art digital. Molt bé. I el Cristian Alonso, director de La Panera, Centre d'Art a Lleida, també és comissari. Soc investigador cultural, m'agrada definir-me com a investigador cultural, abans que comissari, abans que com a docent també. Investigador cultural i soc professor a la universitat també. I això em dona també una altra perspectiva, no? Soc historiador de l'art i bueno, quan parlàvem, no?, el tema de les definicions d'un concepte d'obra d'art, això ho donem molt a les assignatures de llenguatges artístics, teoria de l'art, no? El concepte d'obra d'art ha anat transformant-se al llarg del temps i obeeix a la cosmologia de cada moment, de cada món que es viu. I també és espaialment zonificat, no? I articulat. I res, i això en podríem parlar moltíssim i efectivament sí que cal una definició precisa, no? Del que és el que podria ser una obra d'art digital. Odiem les definicions, però serveixen, no? Sobretot pel que fa al cas que ens afecta avui, que és el tema dels drets dels artistes digitals. I bueno, jo soc director del Centre d'Art La Panera, i que és una plataforma de creació i recerca en arts contemporànies, on només produïm projectes d'arts visuals, no? Amb aquesta acotació que de vegades és fins a cert punt injusta o estranguladora, sinó també les arts del cos, el que és les arts sonores i, bueno, efectivament hi ha alguns mitjans que són difícils de definir, de defensar, no? I això comporta dificultats no només a l'hora de fer convocatòries, sinó també a l'hora que els artistes es puguin dedicar, que puguin defensar els seus drets i demés. Bueno, nosaltres hem tingut s'han dit coses interessants, no? I bueno, podríem parlar durant molta estona, però si voleu, si us sembla, doncs continuem amb el cercle i després continuem amb preguntes. I tant, tal qual, que és el moment de conèixer el Daniel Pitarc del Estampa, Tall Estampa. Doncs perfecte, moltes gràcies per convidar-nos. Jo sóc Daniel Pitarc i estic aquí en tant que membre del col·lectiu Estampa, que som 5 persones, també hi ha un parell de persones més del col·lectiu aquí, el Marcel Pié i el Pau Artigas. Som fins a 5.
Venim de camps diversos, més de l'audiovisual, alguns de programació, alguns de belles arts, i treballem sobretot en el camp de l'audiovisual experimental i dels entorns digitals. I des de 2017, i precisament gràcies a una convocatòria dins de Barcelona Producció, a la categoria d'investigació, una de les nostres línies de treball ha estat treballar i investigar. Ens agrada molt també utilitzar la paraula aquesta d'investigació en el camp artístic, diguéssim, se diu força el que ens interessa a nosaltres. I és això, no? Doncs des de 2017 una línia de treball que tenim té a veure amb els usos i les ideologies de la intel·ligència artificial. I ens agrada també una mica, com sempre, remarcar, utilitzem sempre realment això, no? De dir que treballem tant amb usos com amb ideologies, perquè em sembla que les dues coses són una mica el que construeixen aquesta i evidentment qualsevol tecnologia. Mm-hmm. I ara que estem presentats, crec que estaria bé això d'introduir el tema que estàvem parlant de com ajuden les beques, premis, etc. als artistes i quins problemes els hi poden generar. De vegades, rebre una beca o un premi, en lloc de ser algo bo, de vegades és com un problema molt gros, perquè es troben amb uns impostos amb els que no comptaven i que han de pagar, o alguna cosa que no acaba de sortir. Suposo que vosaltres alguna experiència en teniu amb això. Us deixo que llanceu els temes vosaltres mateixos. David. Vale, jo abans m'agradaria com intentar definir la idea de convocatòria, no? Una beca o un espai, no? On tens unes possibilitats, no? Jo ara vinculat a un espai que en gran part funciona amb això, a mi m'agrada definir-ho ho definim des de la capella, intentem definir-les com un espai de desig, és a dir, pots tenir el desig i pots no tenir-lo. No és una obligació, no? O sigui, no és un lloc, no és que tothom hagi de passar per allà, no? A vegades sembla que siguin, bueno, com espais que en veritat sí, et legitimaran, no? I penso que això, no? Jo inclús a vegades fent classes, no? En plan, penso, bueno, les convocatòries estan allà, les pots utilitzar o no, no? És molt lícit no utilitzar-les tampoc. Sí que hi ha tota una sèrie de components que dius que no tot és positiu, no? Potser has de passar, diguéssim, per expressar-ho així, has de passar a parlar-ho, no? O sigui, la convocatòria té unes característiques determinades, té unes modalitats, té unes maneres, no? Jo parlo, en veritat estic còmode, perquè parlo d'una convocatòria que té una herència bona, on té les beques de Barcelona Producció, diguéssim, no? Tenen una, ja per bases tens diferenciat els honoraris, la producció, per tant que quan un artista decideix aplicar, penso que rep unes condicions de professionalització, no? Que hem d'estar alerta i atentes, no? A anar-les millorant, però que són correctes, no? Després a vegades poden haver altres convocatòries que potser, jo que sé, et permeten produir i et deixes tots els diners en producció, en veritat no estàs cobrant honoraris, no? De fet, aquí ja estàs, ja hi ha coses que ja no estan funcionant, no? I només voldria dir això, com un espai és una mica, potser és una mica idíl·lic, una mica així, però sí que les sento com un espai de desig que pots tenir ganes d'utilitzar-les o no. Un cop les utilitzes, en veritat sí, has d'acceptar unes condicions, no? De calendari, de tota una sèrie de coses. Però penso que sí que fan una bona funció, no? Abans heu parlat d'aspectes de mercat i està bé perquè és un altre dels hàbitats importants, no? De l'àmbit de les arts visuals, de les arts en general, no? I en veritat, espais de producció, espais de beca, jo gaudeixo gratament que el mercat no hi intervingui, no? Nosaltres no fem res de mercat, o sigui, es produeix, aquelles peces passen a ser dels artistes, això suposo que després aquests temes de propietat intel·lectual i tal és un altre follon, però sí que es dona aquest suport, els diners públics s'utilitzen per afavorir unes produccions, no? i unes trajectòries, i després allò passa a ser propietat de l'artista. I abans deia que hi ha aquesta modalitat d'art digital que també és problemàtica, que no és només, no deia com una cosa positiva, sinó una cosa en crisi. I és problemàtica a part, ja que som. És que no volia, veig aquí el temps, i, vale. No volia allargar-me. No, ho dic perquè, en veritat, i a més tenim dos casos molt importants, no? O potser més, però ara amb el Daniel, no? Amb Estampa, perquè ells, com deia el Daniel, ells van ser seleccionats a la modalitat d'investigació, no a la modalitat d'entorns digitals. A més, l'any que s'incorporava
la modalitat d'entorns digitals, no? Que l'Antònia també coneix bé perquè has estat de jurat, no? I o en el cas de la Mònica Rikic, no? Que va ser seleccionada a la modalitat d'exposició. Per tant, jo crec que en el moment, en el 2017, quan s'incorpora entorns digitals, no? es fa en un moment que es busca, jo no hi era, jo porto 2 anys a la capella, a la direcció, però es fa en un moment que es busca com incentivar i aconseguir uns altres perfils que potser no estaven entrant, no? En un espai com la capella. I sí, existeix, no? I està la modalitat. Però jo sempre penso, clar, és que és, qualsevol artista, digital o no, pot aplicar a la modalitat que vulgui, no? I en veritat, la d'entorns digitals l'únic que té és que ha de la seva presentació passa amb un espai virtual, amb un entorn digital, no? I a vegades és en plan i puc fer una expo en plan a la modalitat d'entorns digitals en principi no. Perquè no tenim, saps, el programa expositiu està en unes altres modalitats, no? Per això dic que no és, que és com, és una bona intenció, però a la vegada no sé, diguem que és difícil de fer-lo encaixar amb les categories tradicionals de l'art, perquè pot ser la investigació dels Estampa o l'exposició individual de la Mònica Rikic, o no era digital, era ben natural i orgànica l'exposició que va fer el Cristian Alonso fa un parell d'anys. Cristian, a mi m'agradaria sentir-te a tu com a persona que ha rebut una d'aquestes beques, que hi ha treballat, que facis una reflexió de si això t'ajuda, fins en quin punt, o a part d'això, què faria falta per als artistes. Vale, gràcies. Jo la convocatòria, l'ajut o el projecte que vaig guanyar va ser comissariat, no era diguéssim producció artística, però tot i així considero que les beques al final és molt important la terminologia de nou, no? I quan una convocatòria té tant de text és per algo, és perquè realment des de les institucions es fa un esforç en intentar matisar quin és el sentit, l'objectiu i la intencionalitat d'aquestes ajuts, no? Que són ajuts que fomenten, diguéssim, que contribueixen al que és un procés que en principi doncs, ja està obert o que s'ha engegat per això, però que en cap cas s'entén que això és un, diguéssim, uns diners que s'otorguen, una retribució que s'otorga per cobrir tota la producció d'un projecte, sinó que són ajuts puntuals. I això sí, jo crec que és important, no? La Panera és un centre d'art, no? No és un museu que té aquesta funció patrimonialitzadora. El seu objectiu és producció artística, recerca i experimentació. I per tant, jo considero que és important, i a més som el centre d'art contemporani, diguéssim, referent a les Terres de Lleida, i per això l'any vinent impulsarem el primer programa d'ajuts a la creació específic, un programa propi de la Panera. Fins ara col·laborava amb altres institucions. Llavors el tema de construir, no, l'arquitectura d'una convocatòria és algo molt complex perquè, bueno, doncs has de definir modalitats, no? Hi han diferents fórmules, no? Per exemple, Sala de l'Art Jove, des de fa ja uns anys, ho posen tot dins d'un calaix de sastre de creació, mentre que abans estaven, diguéssim, acotades, no? Les modalitats. Això són dos models molt diferents, que tenen conseqüències i implicacions pràctiques, diguéssim, en molts àmbits. Nosaltres tindrem creació, tindrem publicació, tindrem arts, educació, arts comunitàries i ja està, crec. I aquesta qüestió de tallar fins al grau d'entorns digitals, jo ho vaig pensar durant molt de temps, no? Però al final vaig pensar, mira, al final lo digital al final és un entorn, li pots dir entorn, li pots dir uns mitjans, unes eines, no? Llavors vaig dir, doncs mira, ho englobo tot aquí, dins del que seria creació, i després els artistes o els creadors i creadores que ja ho indiquin, no? Sí. Però sí, és tot un tema i jo considero que els ajuts, diguéssim, a la creació són importants, contribueixen a que els artistes puguin desenvolupar els seus projectes artístics en un país on malauradament dedicar-se, ja no l'art, sinó l'educació, la investigació en general, no generalment, fins i tot els, diguéssim, no es recolze tant com hauria de ser, comparo amb altres països europeus, per exemple. Llavors jo crec que juguen un paper determinant en el que és el... També el tema de l'edat, no? Abans amb el nostre grup ho hem parlat, no? És a dir, quin target, quin objectiu, quin perfil estem apuntant, no? Amb aquestes beques.
no sé, jo penso que tot és molt més transversal del que imaginem. Tot i així sí que és important i ajuda a acotar les beques en la mesura del possible perquè els artistes puguin entendre a veure en quin àmbit poden jugar. I al final un artista digital continua sent un artista, continua fent obres i clar que són importants les definicions, però jo crec que no hem de deslligar el fet de, pues, no només la intencionalitat que abans ha parlat, sinó la formació, el context, la trajectòria, vull dir, i el conca, suposo que l'estatut dels artistes, bueno, i el món de les convocatòries, el món, diguéssim, oficialista de les institucions, això s'està encara valorant, no? Encara no vivim en un món on radical, en el sentit de que qualsevol persona pot ser un creador i si li pugui valorar com a tal i que pugui pivotar. Mira, avui m'inserto en el circuit de institucional, almenys, si més no, d'artistes i llavors, bueno, només volia fer aquests apunts. Podem continuar parlant després, si voleu, perdoneu. Has tret un tema molt interessant, que deies l'edat, per qui és això, no? I crec que, com que el treien els Cònic, que són veterans i porten molts anys, ho guardem per quan parlem amb ells, i algú aquí darrere m'ha dit, sí, l'edat és l'Anna. Clarament, segurament que serà un tema. M'agradaria sentir abans el Marcel, a tu, com vosaltres, que heu estat els recipients, ara no sé si es diu en català recipient, estic pensant en anglès sense voler. Destinataris. Els destinataris, els recipients, els destinataris d'una beca, com us ajuda això? I potser com a artistes que per tal de poder fer la vostra feina de seguir treballant, apliqueu tampoc no es diu, és una altra paraula, us presenteu a aquestes beques, que et dona la sensació com a artistes què és el que hi falta, o què és el que està bé, o què és el que necessitaríeu que es contemplés perquè pugueu realitzar el vostre treball i tenir carreres molt llargues com les del Cònic. Sí, a veure, jo diria diverses coses de tot això, les convocatòries. En primer lloc, que nosaltres som, o sigui, ens encanten les convocatòries, ens presentem a moltes i fem molta part de la nostra producció via aquestes, per tant, això, no? Les utilitzem molt i creiem que són molt pràctiques. Em sembla perfecte i més que necessari que institucions públiques funcionin per convocatòria. No crec que hagin de funcionar totes per convocatòria, evidentment, però sí que hi hagi aquest procés en institucions públiques, no? Per tant, que estigui com una mica obert això. Evidentment hi ha tota la part de les convocatòries com són, de coses d'aquestes. Crec també que a Catalunya tenim la sort de que hi ha institucions autogestionades molt bones com la PAC, per exemple, no? I la PAC té com un codi de bones pràctiques i que ho posen les convocatòries, no? Que diu, o sigui, que es pot demanar que estigui com si compleix una mica aquell codi o no. Crec que fins i tot a la seva newsletter no promocionen cap convocatòria que no considerin que compleix una mica aquestes com bones pràctiques. Hi ha aquesta cosa, no, també, que apuntava una mica el David, de per què et sents com interpel·lat i això que explicava ell de nosaltres, que ens vam presentar a investigació, jo no crec, em sembla que no vam dubtar en cap moment de presentar-nos a la categoria de digitals. I després recordo que més d'una vegada, com ens ho han dit, no, perquè nosaltres creiem que on entrava, o sigui, el que anàvem a fer era investigar i per tant ens apuntàvem a la convocatòria d'investigació, no, independentment de quin era com aquell objecte d'investigació i de creació. I aleshores, així com en termes molt pràctics, doncs, evidentment hi ha moltes qüestions. Hi ha la qüestió de quan es llencen, no? Del temps que tens per completar-ho, no? Sí, una mica de les bases. Suposo que això una mica de la temporalitat aquesta i sobretot de com poder-ho completar, els tempos que, no? Que de vegades són com una mica forçats i diverses coses, no? El tema de l'edat, evidentment, és com, jo crec, molt important i crec que sí que hi ha moltes convocatòries que per al tipus de projectes que seleccionen ja es veu que sobre això hi pensen, diguéssim, no? I que no tenen com aquesta barrera de pensar que ha de ser una cosa només com per començar, diguéssim, una carrera o alguna cosa així. No? Dóna la sensació que el recolzament més gran, que sí que el necessiten, no? A la gent que comença. I després dona la sensació que els artistes cap al mitjan de la seva carrera que potser no hi ha, igual d'oportunitats. M'agradaria agafar el micro del Daniel per anar amb algú del públic que vulgui dir algo i si no voleu dir res, us donaré el micro i ho haureu de dir. Mira, la Rosa, que ho vol dir ja. Sí.
Bueno, yo veo que es muy interesante el momento en que estamos ahora, que es como encontrar un territorio común, por fin, que no existía, nada más que existía por negación. Ahora encontramos contradicciones, pero al mismo tiempo empezamos a definir algo que es joven y que al mismo tiempo tiene futuro, ¿no? ¿Por qué lo digo? Pues en relación también a las convocatorias. Todavía me pregunto si sigue siendo necesaria la investigación como hace unos años, que claro, venimos de un mundo en que no existía prácticamente, todos los desarrollos se tenían que hacer y en torno también a centros de investigación que justificaban evidentemente los apoyos para poder avanzar. Ahora mismo me pregunto y os pregunto si todavía la investigación es necesaria. Y por otro lado veo que hay muchas convocatorias, que por fin hay una oferta muy grande, muy abierta de convocatorias, que es muy necesaria y que ofrece la posibilidad a muchas diversidad de artistas trabajar. Pero al mismo tiempo me pregunto si el nivel laboral de los artistas está bien cubierto o se está redireccionando hacia becas, hacia ayudas, hacia indagaciones que ya digo, para mí son necesarias, pero que creo que también tendríamos que mirar a qué están cobrando los artistas, las artistas, y si necesitamos ponerlos también en valor, más en valor que hasta ahora, ¿no? Pues sí, es una buena pregunta. Si necessitem posar-los més en valor que fins ara. Sí. No, sí, sí. L'Anna diu que sí, segurament sí. Moltes gràcies, Daniel, Cristian, David. Un aplaudiment per ells i seguim-vos per a Bingo. Sí, i tant. A veure, mira, ara és el moment. Doncs seguim a l'altre bloc. I abans de procedir, m'agradaria que li donéssiu un aplaudiment molt fort a l'Alba G. Corral, que ens està punxant en directe els seus visuals. I, bueno, li deixem que vagi fent perquè... Sí. Però vosaltres també... I per centrar-ho una mica més, perquè hem pensat, crec que haguem arribat a cap conclusió, què és art digital, què és un artista digital, com es recolza econòmicament el seu treball, els artistes digitals, ho hem tret una mica, i ara crec que estaria bé començar-nos a xerrar. Albíssima, que bé. Hola. Que ens poséssim tots a xerrar ja com entrant directament. La jornada es diu Descodificant els drets dels artistes digitals. Quins drets us sembla que els artistes digitals o els artistes no estan ben atesos en algun aspecte? Quins us sembla? Coses que són massa complicades, no sé. Xerreu durant 2 minuts i després en parlem. Quins drets? Drets dels artistes. Drets com a artistes. Si hi ha alguna cosa... Què vols dir, quins drets necessaris? Drets? Quins drets...
Estan dit-lo bien, eh? Molt, molt. Jo ja te... I justament el moment més interessant de la conversa, l'Antònia Folguera Banyeres us interromp. Si voleu anar tornant al vostre lloc, posant-vos còmodes, acabant ràpidament la reflexió que estàveu fent... Vale, super, moltes gràcies. Jo espero que hagin sortit coses interessants. Aquí se saluden. Hola, què tal? Alba, què tal? Com estàs? Què tal? Com estàs? Tot bé? M'encanta. Doncs rebem amb aplausos a la Rosa, a l'Alan i a l'Alba G. Corral. Molt bé. Perfecte. És que no volia triar un cònic i dic els dos cònics. Dos, no? Sí. No, sempre hi ha dos. Sempre hi ha dos. Sempre hi ha dos. Dos cònics. I ja que hi som... Ja que hi som... Agafaré el micro de repuesto per donar la benvinguda a l'Albert Barquer Duran i el rebeu amb un aplaudiment. Podem fer-ho, això? Ara em mataran els tècnics. Podem fer-ho, Roger? N'he posat quatre, està bé. Perfecte, m'encanta. M'encanta. M'encanta que sigui així, super. Molt bé, doncs fem com les altres vegades, ens presentem molt breument qui som i què fem. I llavors anirem a xerrar d'aquestes coses. Quins drets necessiten els artistes digitals o els artistes, he sentit que diem per aquí, que igual no estan atesos. Però comencem per les presentacions. Rosa, és el teu torn. Rosa Sánchez, soy directora artística del proyecto CONIC. Soc l'Albert Barquer, dedico al món de la investigació i artista. I específicament treballo, o la meva recerca artística es centra en la interacció artística o creativa entre ésser humà i màquina, o ésser humà i algoritme, i també manipulació perceptiva. Manipulació perceptiva, què deus amb aquesta? Que guai. Alan. Hola, jo soy Alan Bauman. Soy, digamos, partner de Rosa en CONIC. Si tengo que definirme, soy músico, quizás creo que de la primera generación, puedo decir, porque básicamente que he empezado a trabajar con herramientas digitales comerciales. Había gente antes que mí, muchas, pero con los primeros samplers que han existido, pues ahí estábamos, o los primeros ordenadores que se podía comprar. Entonces, es decir, 80 y 35 años. Desde que trabajo con Rosa en CONIC, pues he desarrollado otra faceta que es la de desarrollador de herramientas digitales, sobre todo para permitir a un cuerpo en escena expandirse visualmente o sónicamente a través de lo digital. Súper. ¿Y la Alba? Alba Hola, Corral. Soc Alba Corral, artista visual. Rima. Rima. Alba G. Corral, artista visual. I...
Alba Jé Corral, artista visual. Estabas un poco serio, Ursus. Uh-huh. Programadora creativa y docente en el marco del software abierto y libre. Uh-huh. M'encanta que hagi sortit el terme software abierto y libre, que segurament que és alguna cosa que els hi porta, els hi fa fer un somriure a l'Anna Carreras i a la Mònica Rikic, també. Segurament, no? Amb el que hem estat parlant, reflexionant fa un moment, i la Rosa, que tenia ganes de parlar i que apuntava uns certs temes molt importants, m'agradaria començar amb tu, precisament amb aquesta pregunta: quins drets hi ha dels artistes digitals o no, però igualment, segurament més els digitals que treballen amb tecnologia, que igual no s'estan contemplant i que s'haurien de contemplar. També perquè tenim aquí el Consell de les Arts, tots prenen nota. I així, després, quan facin la versió nova de l'Estatut de l'Artista, que té 11 o 12 anys, recolliran aquestes idees. Creo que se está llegando a un posicionamiento sociopolítico en el que nos reconocemos, empezamos a reivindicarnos, a reconocernos con un espacio propio. Viene ya, tiene una trayectoria histórica y lo más reconocido, desde luego, tiene desde mi punto de vista que ver con las artes electrónicas y que realmente tienen una complejidad que quizás todavía la económica y socialmente se tiene que comprender mejor, que tiene que ver con una articulación de distintas disciplinas que se ponen en común, quizá con una sola artista, pero quizá con un equipo de personas que trabajan para un proyecto creativo y que esa complejidad, esa interdisciplinaridad que nosotros llamamos intermediality, pues crea una definición específica que todavía se tiene que lanzar, que didácticamente, pedagógicamente, se tiene que enviar a la sociedad para que lo que es, se comprende como artista digital trascienda un poco más a distintas disciplinas que están trabajando desde distintos medios y con muchos ámbitos profesionales diferentes. Estamos dando trabajo a mucha gente y al mismo tiempo, como artistas, todavía estamos trabajando en precario. Por eso también, aunque sea una contradicción, el definirnos como un territorio profesional creo que nos ayudará también a definir reivindicativamente los derechos que nos corresponden. Ben dit. Albert, i tu, què et sembla? Aviam, immers amb la complexitat del moment i molt vinculat, ara parlo de forma subjectiva, però molt vinculat a la producció artística utilitzant intel·ligències artificials o sistemes no humans, algoritmes, diguem-li, com li dius tu, Mònica? Sistemes cognitius. Això, sistemes cognitius artificials. Sí que hi ha un dret que m'agradaria plantejar i que crec que ja s'està discutint, encara molt niche. El que passa és que, si em pregunteu i tu com et posicionaries amb aquest dret que us explicaré, encara no ho sé. I de fet crec que també seria interessant discutir-ho avui entre nosaltres. I el dret aquest fa referència a, dins en aquest mercat ultracapitalista de dades en el que vivim, el tenir l'opció del que, perdoneu l'anglicisme, però el que es diu fer un opt-out, és a dir, el sortir-se o el tenir com a mínim la decisió o l'oportunitat de dir que no a que la teva obra com a artista estigui dintre de les bases de dades que utilitzen grans plataformes o els grans algoritmes per fer tot el training, ho sento, tot l'aprenentatge automàtic sobre el qual després es creen tant sigui textos, imatges, so. Llavors, tu com a artista tens, és algo que hi està treballant molt la Holly Hernon, i el Matthew, amb un nou concepte que ells anomenen spawning, i és això, que tu tens el dret, o vols donar suport
o vols tenir el dret de tenir l'opció de, si vols que la teva obra i tot el teu material, tot el teu mídia, tota la informació que generes, sigui utilitzada després en aquestes grans bases de dades o no. I ara si em pregunteu, i tu què faries? Mm-hmm. Diries que sí o que no? No sé, encara ja estic. En principi és com no, però després també, bueno, és un discurs filosòfic que... molt llarg, però com a exemple concret de dret... Però jo crec que els juristes prendran nota d'això, segurament, perquè segurament això és un tema que s'hauria d'adreçar de manera seriosa. I l'Alan, tu quin... Bueno, yo le he dado, des de que recibí el mail ese de vamos a hablar de los derechos de los artistas, me enfermé casi. No. No, en serio, lo que veo es que la base de lo que, digamos, de dónde partimos hoy, hemos partido de esta idea de cómo definir una obra de arte digital, ¿no? Ahí empieza el derecho. Cuando tú puedes definir lo que es el arte digital, tú puedes empezar a valorarlo, a defenderlo, a hacer algo con eso y ver quiénes generan eso, pues también los puedes defender, los puedes valorar, etc. Y... bueno, para mí es esto, el derecho empieza, creo que por donde hemos empezado hoy, es en encontrar una forma de integrar, porque los artistas, los músicos, como decía antes, yo empecé con el sampling, en aquella época era locura, era decir, yo te voy a samplear, o sea, el sampler no estaba legislado todavía porque apenas existía, entonces tú ibas a samplear de todo y decías que te samplean a ti, era genial. Y después, obviamente, empiezas a ver, claro, derechos. Es decir, cambia. Ahora estamos en esta fase, yo creo, con esto que se llama inteligencia artificial, que yo creo que el nombre tendríamos que cambiar un poco, pero de esta capacidad de absorber millones de datos y además, es igual. Lo que quiero decir es que es una fase que va a pasar pronto. Uh-huh. Entonces, los derechos yo lo veo desde aquí, desde poder definir lo que es. Y eso se puede ver de lo que hacen los artistas visuales desde hace años, los músicos desde hace años, ¿no? Y ver, porque justamente una de las particularidades del arte digital es esto, es que tú tienes en tu ordenador, tienes libros, música, visuales, tienes de todo. Es la particularidad de lo digital, es que absorbe a todo. Entonces está bien ver lo que han hecho los antiguos del siglo XIX para protegerse. Bueno. Eso es lo que, como dejo yo. Juristas prenent nota. Alba G. Corral, vostè. Pues jo estic molt d'acord amb tu i és un honor perquè ells nos han obert moltes portes i crec que ese derecho a passar generacions i gent que ha obert molt de portes, pues tenemos que seguir teniéndolo. Pero bueno, yendo más concreta, derecho al tiempo. Creo que es muy importante. Porque no sé lo que pensáis, tenéis temps a vegades de hacer las cosas, tenemos tiempo de pensar, tenemos tiempo de producir, tenemos tiempo de aburrirnos. O sea, creo que en este mundo digital eso es lo que más diferencia de otros, ¿no? Es molt difícil tasar nuestro tiempo. A vegades te puedes tirar un día entero o un minuto. ¿Cómo taso yo esta pieza si a lo mejor ahora me cuesta un minuto hacerla, ¿no? O sea, no sabemos muy bien ese derecho al tiempo que tenemos y el tiempo que también creo que reivindico con residencias artísticas pagadas. ¿Por qué? Porque ese tiempo en el que estás en esa residencia dejas de hacer otras cosas de producción. Creo que eso todavía muy pocas veces se entiende. No sé si hay alguien de Hangar aquí, pero todavía no he entendido muy bien cómo van las residencias artísticas allá. Creo que es un derecho que tenemos de poder tener tiempo para producir. Es muy difícil porque estamos en un mundo muy abstracto que todavía no se entiende en eso. No sé, a lo mejor a la persona que esculpe sí que le vas viendo, ¿no? Cómo va haciéndolo. Nosotras nos cuesta incluso a nosotras. Derecho al software libre y al software abierto. ¿Qué quiere decir que tengamos derecho? Que intentemos poder acceder
que no haya tantos estándares de propietario para que no podamos tener derecho a la gent que llevamos molt de temps con este tipo de herramientas poder acceder. A vegades, no, se ocurren unos estándares y ya a nivel de software ya se va por un lado y entonces tú no tienes derecho a utilizar tus herramientas. Creo que en la educación pasa y espero que no pase en las artes visuales. Por ejemplo, el ideal, Jordi está ahí y muchas gracias, que nos dejen hackearlo, es muy importante, que tengamos derecho a los espais que están no solo en las grandes ciudades, sino en todo el territorio, que tengamos derecho a poder utilizarlos. Porque ahora, aunque estemos en este sitio tan increíble y por fin se nos haga un poco de caso, hemos perdido molts d'espais que antes había. De hecho, tú y yo nos conocimos en uno de ellos. Y tenemos que tener ese derecho de laboratorio, de investigar, de que tengamos ese tiempo, por tanto, ese dinero también. Y ya. Uh-huh. Alba, ¿cuántos años tienes? 45. Doncs aquesta peça que tu dies que et resultava molt difícil de quantificar en temps i que feies en un minut, en realitat has tardat 45 anys a fer-la. I això, l'experiència val diners. És veritat. Uau. És veritat. Sí o no? Gràcies. És així. Vale, doncs pues ja vull empezar a... Sí. Pep, prepárate, Pep. Són molts anys, és molta experiència. Això és tarife, tant. Nos costa molt parlar de diners, eh? Ahora empezamos a parlar entre nosaltres també de, "Oye, tu quanto és tu caché? Tu quanto cobras per això?" És molt important parlar de diners. Ho és veritat. És molt important parlar de diners. Jo no sé si les persones que estan mirant, Alba. Sí. De fet volia buscar gent que digués algo. Perdó, no, estàs estupenda, Alba. Aparte de decirle a Alba que está estupenda, no, perquè jo crec que no, és que és perquè té bastant relació amb el que estava dient l'Alba i és també una cosa que hem parlat aquí i és el tema del temps, jo que és més important, o sigui, més enllà dels diners, que també cada cop parlem més i és molt important. També una cosa en relació amb el que deia Rosa, que parlaves de si la recerca era important quan has fet la teva intervenció abans. Jo crec que sí que és molt important precisament pel temps, per fer una recerca, potser no d'eines com el que tu concretament deies, però també una, cada cop que tenim més eines, doncs potser la recerca en art digital és més conceptual, no? I llavors, i desenvolupar la nostra pròpia pràctica en l'art digital i qualsevol artista, eh? O sigui, això, poder tenir temps per fer una cosa sòlida i, bueno, és una de les raons perquè jo m'he apuntat a un doctorat, no? També, o sigui, per poder al final obligar-te d'alguna forma a poder fer una recerca més gran. I només per acabar i també fent relació a la intervenció quan estàvem nosaltres tres parlant del Joan que comentava, que no sé si... Ah, sí, perdona, no et veig amb la llum. Encara que discrepo amb la percepció que has expressat de l'art digital sent una cosa etèria i no física, crec que sí que estic d'acord amb el que comentaves de que té unes qualitats que han de sortir més enllà del tema de galeries, no? O del tema de la marca capitalisme o el que sigui. I jo crec que és això el que deia l'Alba, no? Del software lliure, del moviment maker, i no oblidar mai que venim d'allò, no? I reclamar els drets. I també té a veure amb el que estaves dient tu, no? De si les eines aquestes han d'agafar o no lliure, bueno, les teves obres que has fet o no, però és que si no tinguéssim accés... Jo crec que el problema al final no és l'eina que agafa les teves obres, és qui hi ha darrere de l'algoritme, que si és lliure o no, si el que hi ha darrere és una eina que no té de software lliure, o bueno, per dir software lliure com a idea, no? O no és una cosa de compartir coneixement. I jo crec que l'art digital neix, i l'internet i tot això neix una cosa de compartir, d'un moviment, d'una cultura hacker que és diferent d'altres, i potser és un dret que hauríem de tenir en ment i defensar-ho. Sí, sí, Joan. De fet, jo sabia que et sentiries al·ludit. No he dit etèria, he dit intangible, incorpòria, és a dir, no cosa. Eh? Una escultura és una cosa, l'art digital no és una cosa, és informació, bàsicament. Oi, Mònica, ara és el meu moment. Sí, mira, calla.
Ara us dono un minut per interpel·lar-vos. Sí, precisament era això del que discrepava, que ja, per mi ja formalitzar art digital que és tangible. O sigui, jo represento un col·lectiu que fem art digital tangible, per exemple. Era només això. Ja està. Però no es tractarà de començar a discutir en detall. És evident que el hardware que permet veure una peça digital és una cosa, però l'obra en si, la creació, és intangible. És a dir, una imatge digital no té cos, no té suport. No, però jo faig dispositius electrònics artesanals. Esto es otro tema quizás de la de justamente la forma, todas las formas que existen, ¿no? De arte digital. O sea, muchas veces pensamos que el arte digital es únicamente en un ordenador, pero en realidad hay mucha gente, Mónica entre ellas, que trabajamos en piezas tangibles, interactivas, por ejemplo, o que son escultórica o que son tangibles. Y dentro tienen algoritmo, tienen visualización, pero no es únicamente el arte digital, como nosotros lo entendemos, desde luego, lo que se puede ver por internet. Aquí tenim una intervenció. Qui ets? Em dic Àngels i sóc músic. I representant de l'Associació de Músics de Música Moderna i Jazz. Només dic que la música sempre ha estat intangible i no hi ha cap problema, i que ha sigut l'art que ha digitalitzat el 100% de la seva producció i que comparteix amb la presencialitat també, però bàsicament el 95% de la música que sentim és digital, val? I sempre és intangible, clar, és intangible perquè passen a l'espai en el temps. Res més. Sí. Un moment, ara vinc. M'encanta. M'encanta. Seguint una mica en la línia de tot això, també, Divergent, jo crec que es posa de manifest els límits aquests, que ens és molt difícil posar límits, no? A vegades, i tornant al que hem parlat abans de les convocatòries a les que apliquem, moltes vegades és com el qui és qui, no? El joc aquest de, a veure, porta barba, però vas traient. Quan vas veient les bases de la convocatòria, a vegades tu tens un tipus de projecte, una manera en la que vols enfocar la teva creació, la teva investigació, i que en moltes bases, doncs, moltes vegades ens trobem amb, ostres, no encaixo per això, perquè hi ha tota una sèrie de requeriments. I a banda, com a creadors, i alhora els meus alumnes, també quan els explico a veure com aplicar a vegades amb algunes convocatòries, ens costa trobar de complir tots els requeriments a vegades que hi ha, perquè són unes bases molt, molt fixes en una línia molt concreta i que no deixa potser marge a sortir-te d'aquestes línies. Tot i que és necessari que hi hagi un tipus de normativa, està clar. Però moltes vegades ens costa identificar-nos a, ostres, arts visuals, ja, però també té música. El que parlem d'art digital, què és l'art digital? Pot ser una peça física, pot no ser-ho, potser quedaria, i a banda d'haver un procés de creació, hi ha la necessitat de tenir un cofinançament moltes vegades, o una participació en una institució on presentaràs la peça, el qual a vegades, ostres, et tiren darrere de presentar-te. O bé, ets com un yanqui de les open calls i participes, com hi ha gent que li agrada molt i fa uns estudis, o bé si vols investigar, a vegades se't fa difícil, també pel fet de justificar-ho, perquè a vegades ens hauríem d'aliar amb gestors o amb productors que ens ajuden a fer tota la justificació i llavors perdem el temps per la part més de producció que no per en la creació. Vull dir, tot és una mica és complicat, no? I a banda, i faig un petit apunt, hi ha models d'altres països que funcionen diferent, no? Parlant també, òbviament, és temps i és diners, que va tot lligat. Que volem més temps per crear i no tant. I llavors estàs tan justificant i arribant i diu no arribo, o arribem tard a la convocatòria. A França, sí que el tenim aquí al costat, i ens mirarem moltes vegades de, ostres, els artistes que viuen allà. Pues, bueno, tenen temps per crear, si han demostrat uns mèrits, no sé ben bé com va la legislació, però hi ha uns temps per poder crear si tu has demostrat en la teva trajectòria professional que has fet uns mèrits. Llavors tens un temps, que és això. I les convocatòries, tornem al tema dels calés, moltes vegades diu, bueno, sí, paguem la residència, paguem tal, ja, però de què vivim? A vegades sí que a poc a poc hi ha hagut millores, no? Però si estic creant una peça, ja que es fa una convocatòria i que et dona la possibilitat de crear alguna cosa, ostres, donem-li aquest plus perquè l'artista pugui pagar-se la vida una mica millor durant aquest temps de creació. No? Bueno, al final tots parlem del mateix, no? Crec que els que estem aquí asseguts compartirem molt aquestes idees. Gràcies, Xavi. Hi havia allà una intervenció. Hola, gràcies. Hola. Tu ets? Jo sóc la Yolanda. Yolanda. Treballo en una escola d'art.
Clar, seguint amb el fil de la música, la meva pregunta seria com és que existeix l'SGAE i en el món de les arts plàstiques no ens hem posat les piles fent el mateix. És un problema de que som molt individualistes els artistes plàstics. Bueno, només volia llançar aquesta pregunta, a veure si, què en penseu. Sí, BEGAP és l'SGAE d'artistes visuals. Sí. De ahí, jo molt sí, corta. Sí, intervén. Sí, sí. De ahí la importància de que no solo existe l'SGAE, no solo existe el derecho del copyright. A mi l'SGAE y de verdad, cuando hablemos de derechos, eso que no se nos olvide, todas las licencias, y yo quiero tener como artista el derecho de elegir dónde y cómo poner mi obra. Y eso sí, y también quiero tener el derecho de parar una publicación en un medio como YouTube, porque, o sea, una cosa no quita la otra, pero pensemos más allá del copyright, por favor. Uh-huh. Solo quería comentar, esto es una cosa que por un lado yo estoy totalmente de acuerdo contigo, pero yo creo que también es interesante que haya una entidad como SGAE que permita a gente que pueda ir a una entidad para reivindicar sus derechos. Y además está evolucionando. SGAE ahora, cuando nosotros queremos presentar una pieza y que un teatro dice, oye, Connie, que está... Y nosotros podemos decir, no, esta pieza no está registrada en las GAE. Antes no se podía hacer. Antes tú estabas en las GAE y toda tu obra tenía que acabar ahí o no existía. Ahora, quiero decir, que también esto puede evolucionar. Las GAE puede, tú puedes poner una obra en Creative Commons en las GAE. Y entonces, yo creo que a mí no me interesa las GAE. Me he apuntado porque, es decir, viene la SACEM cuando estaba en Francia. Y no sabía que no te puedes librar de allí. Una vez que entras, no te puedes librar, que es una locura. Pero bueno, el tema es que sí, que para según quién, yo entiendo que es muy necesario, ¿no? Porque de repente tienes como las asociaciones de artistas que te ayudan para tus derechos, ¿no? Y yo estoy de acuerdo contigo, no me interesa. Es decir, estoy ahí porque... Pero evoluciona. Gràcies, Alan. Hem de fer una cosa que serà... acomiadar-vos amb un fort aplaudiment. Hi ha molta gent aixecant la mà. Fort aplaudiment! I rebre a l'escenari el Marc Gomàriz, el Pep Salazar i el Vicent Fibla. No tallem el tema. Ara que teniu ganes de participar, aprofitem-ho. No us faré xerrar durant 2 minuts perquè ja estem xerrant. Tots els que teníeu la mà aixecada, que teniu moltes ganes de dir alguna cosa, allà els nostres juristes volen dir-ho, però primer coneguem... Ai, Vicent, crec que t'he de canviar de puesto perquè aquest és el meu. Vale. Tu cap allà. Sí. No, és culpa meua. A mi el Roger i el Jordi em mataran per saltar-me totes les normes, però he sortit així. Vicent, i aquella presentat. Hola. Hola. Gràcies. Gràcies. Ara s'estava aquí obrint un meló divers, que era bastant complex, perquè la gestió de drets, no l'oblidem, gestió de drets és una cosa. Hi ha moltes maneres de gestionar els drets, ja ho deia Alba, no n'hi ha només una. En la música se treballava d'una manera, després van passar a la part sonora i, per tant, a la part visual i qualsevol altra cosa que sigui bàsicament defensar els drets creatius, els drets de creació dels artistes. Hi ha moltes maneres de fer-ho, no n'hi ha només una. No ens podem centrar en això. Però això era una presentació. Soc Vicent Fibla, gestor cultural, director del Festival Eufònic a Terres de l'Ebre i del Centre d'Arts Contemporanis de Tarragona, MEDOL. I ja està. Hola, Marc Gomàriz. Hola, jo soc el Marc, soc codirector del MIRA i director de l'agència Landscapes, que neix, bueno, el MIRA, és un festival d'arts digitals. Mentre sentia tothom parlar, pensava, a nosaltres ens va costar, crec que 6 anys, vam començar dient-nos Live Music Arts Festival, Live Visual Festival, i el 2016 vam dir, bueno, creiem que som un festival d'arts digitals, no? Precisament, i tornant al primer bloc, nosaltres creiem que qualsevol ment creativa que en el seu procés de
conceptualització o execució utilitzés una eina digital, per nosaltres ja era un artista digital. ¿Vale? Des de la música fins a qualsevol tipus de creació immersiva, nosaltres tenim el dom, les instal·lacions, la galeria, tot això. Però bueno, això també és un meló des de l'art digital a l'artista. I bueno, a Landscapes és una agència que vam crear fa tres anys, enmig del confinament, i bàsicament creem, comissariem i produïm tota mena d'obres digitals, immersives, per marques i per institucions públiques. Bàsicament nosaltres treballem amb artistes. Llavors entenem tota aquesta problemàtica i intentem donar des del festival un marc per exposar, però clar, entenem que és una cosa que dura 3 dies o 2 dies o 5, tots ho sabem això, i llavors la feina que hi ha al darrere és de picar pedra. A mi també m'agradaria dir que avui estigués un moment, o sigui, aquesta jornada és molt necessària, però també m'agradaria dir que és un moment de celebració. O sigui, fa anys no ens haguéssim imaginat que tindríem un centre com l'Ideal, vale? Que el Conca estigués fent aquestes... que hi hagués una direcció de cultura digital que apoya tothom, que hi hagués una exposició com Digital Impact en marxa, que és per treure pit, que hi hagués eufonis, que hi hagués mires, tot el camí del sonar, tothom, vull dir, tota la part d'investigació artística, i està bé que ens trobem aquí per posar-ho tot en comú, però també prenguem-nos aquest temps de celebració, almenys. Sí, no, i perquè fa 10 anys no, ningú ens hagués dit ei, heu de fer una jornada pels artistes digitals no, per reivindicar-vos. No, nosaltres trobar-vos, no ens ho haguéssim demanat. El Mira sempre, a l'hora de fer biografies, quan arriben els press kits dels músics, pues ja venen més fetes. Els artistes visuals, doncs hi ha tanta cosa al darrere, tanta formació, no dic que els músics no tinguin formació, evidentment, però és més fàcil dir que un músic és un compositor, un productor o un artista sonor. En canvi, l'artista visual, l'artista digital, ha anat agafant al llarg d'aquests anys de la terminologia perquè no estava creada, perquè s'havia de fer, i perquè o no hi havia un suport públic i privat, i ara sí que comença a haver-hi. I hasta aquí mi libro. Hasta aquí mi libro, i obrim el libro del Pep Salazar, gestor cultural, director del Digital Impact i del Festival OFF, que treballa amb un sector ben especial de l'art digital. Sí, gràcies per convidar-me, un plaer. Estic molt d'acord amb que és una celebració avui, vull dir que estem molt d'acord que aquestes trobades són molt necessàries i hem de parlar de les nostres coses, però són molt celebrades, no? I és que abans dèiem la Marisol, és com si anéssim de colònies, no? Perquè ens trobem, ens tornem a trobar, ens tornem a trobar, i ara a l'estiu fem aquest, no? Fem aquest casal i llavors tornem a parlar de lo nostre, que és el que ens agrada, no? I després anirem a la platja, bueno, ja veurem què fem. Sí, jo sóc el director de l'OFF i director del Digital Impact, amb un equip de gent dels quals ja estan per aquí avui. Hem pogut crear aquesta exposició que a mi m'ha fet reflexionar coses, que són tres coses que m'he apuntat, que et llenço, que igual et destirota una mica la conversa, però que em preocupen molt, i em preocupen molt cap als artistes. No? Perquè clar, nosaltres al final som gestors, bueno, jo sóc gestor i no sóc artista, no sé dibuixar ni una rodona, però sí que sé com es dibuixa una rodona, no? I sí que sé el que fa falta per dibuixar una rodona, i que aquesta rodona, a més, transcendeixi, no? I que sigui vista per altra gent que li interessi aquesta rodona i que digui, ah, vale, això m'interessa perquè considero que és art o el que sigui, però m'interessa perquè m'emociona, m'interessa perquè m'interpel·la, m'interessa perquè em diu alguna cosa, no? Llavors hi ha coses que a mi em preocupen, com és la conservació de les peces digitals, és un tema que em preocupa molt des de que vaig parlar amb uns companys fa uns mesos, que jo no m'ho havia plantejat mai, que s'han de conservar les peces digitals. I després pensava, clar, la primera web de l'OFF, que és de l'any 2001, feta amb flash, no es pot veure. No. Vam fer un NFT d'aquesta web, no? I existeix, té aquesta cosa, l'NFT, que per mi és la matrícula, no? del cotxe, no? Que és única. Però clar, no es pot veure. Llavors, conservar aquesta web, que és una peça d'art, avui en dia, 23 anys més tard, clar, requereix d'un hardware específic, no? Connectat amb una xarxa específica, que ja no existeix. Llavors, la conservació
de les peces d'art digital és una cosa que em preocupa. Sé que hi ha museus que quan compren o adquireixen peces d'art digital, les adquireixen no només el visual, no només el que veiem, sinó també el suport que necessita, no? I això és una cosa que, bueno, que poso sobre la taula perquè és una cosa que em preocupa. I relacionat amb això i amb el que deia l'Alba del dret al temps, és l'estrès creatiu. No? És a dir, aquest estrès que els artistes tenen, que jo com a director d'un festival ho veig, perquè cada any, evidentment, els festivals són aparadors i cada any demanem cosa nova i cosa nova i cosa nova, i artistes que ens diuen, bueno, tio, és que no tinc cosa nova, o sigui, deixa'm tranquil, deixa'm treballar, deixa'm explorar, perquè és que si no, o sigui, cada any m'haig de reinventar i anar al top i ser al top, no? I fer lo màxim de lo màxim, clar, no funciona. Llavors es genera un estrès creatiu que em preocupa, i em preocupa perquè també entenc que té molt a veure amb el dret al temps que parlava l'Alba, no? I em preocupa com a gestor perquè nosaltres provoquem aquest estrès creatiu. És a dir, jo sóc provocador d'estrès creatiu, perquè jo quan parlo amb un artista li dic vull que facis o necessito que facis això perquè estem preparant una exposició, un espai expositiu, un festival que sigui, entenc que som provocadors d'aquest estrès creatiu. Per tant, hem de pensar també entre nosaltres, no? Els que gestionem hem de pensar aviam com, bueno, això, com li diem amb això i com ho fem, no? I per acabar, els aparadors. Nosaltres jo crec que som aparadors i crec que hem de dimensionar i començar a veure les dimensions d'aquests aparadors. No? Perquè si volem que l'art digital d'aquí 10 anys encara sigui més celebrat que avui, doncs jo crec que hem d'obrir aquests aparadors i que els hem de fer grans, el màxim de grans possibles, el màxim de mainstream possibles i el que arribin al màxim de gent possible. Si no comencem a pensar molt gran, mai arribarem a fer aparadors com el Primavera Sound, no? Que és com la música indie, no? Que ningú es pensava tampoc que tindria no sé quants mils espectadors, de cop i volta té uns aparadors gegantins que ho tenen. No? Llavors jo crec que nosaltres hem de començar ja a sortir cap aquí, la tendència de ser de generar grans espais, grans aparadors, perquè això transcendeixi moltíssim, no transcendeixi només cap a l'audiència final, sinó que transcendeixi també cap a les altres arts. No? És a dir, que l'art digital té una capacitat de capil·laritat molt bèstia amb totes les altres disciplines artístiques. No? Per tant, a tothom que és artista li hem de dir que els digitals també sumem. No que som raros o que fas coses modernes. I que no, sumem. El digital suma. Només fa que sumar. I llavors entenc que hem de generar aquests espais i ja està. Molt bé. Déu-n'hi-do, perquè com a generador d'estrès creatiu. No, però això és una cosa important. Abans Alba deia la del temps. Nosaltres, per exemple, des d'Eufònic és el contrari. O sigui, no, intentem no provocar estrès creatiu. Evidentment, hi ha peces noves, hi ha coses que es creen de nou, com Andrea, que està aquí, que ho presentarà aquest any, per exemple, però en canvi no intentem en cap moment dir no, això és l'últim grito, l'última producció, l'última... No, la idea de la sostenibilitat creativa és important també, no? I té a veure en la gestió d'això, i té a veure en, a vegades, doncs, podem repescar peces que has fet anteriors i aquesta ja es veu en un altre lloc. I això enganxa també en aquesta idea de l'obertura. No? Crec que també hi ha, evidentment, diferents nivells. O sigui, s'ha d'anar a lo gran, però també s'ha d'anar a lo petit. I s'ha d'anar a lo mitjà, s'ha d'anar... Jo crec que la diversitat fa que es puguin portar a terme moltes propostes diferents. Evidentment, art digital ara mateix està molt present en molts llocs, no? I tendir cap a coses grans, evidentment, és important perquè això et dona una dimensió, una exposició, arribes a una sèrie de propostes, però la gràcia, i més ara mateix, és que es pot compaginar tot en tamanys diferents, no? I perfectament et pots trobar una proposta interessantíssima que passa al voltant d'un poble de Toledo i, oye, potser està parlant d'arts digitals en aquell context, en aquella població, en la segona població i en altres que s'escapen des de, no sé, Madrid, no? I funciona perfectament en el seu context. O sigui, no podem anar només al model, és un altre més gran, Primavera Sound, vull dir, no podem anar tendir, diguem-li, cap a la idea aquesta de les coses més grans com més grans millors, no? Crec que és important, per una banda, que estigui present a molts llocs, per descomptat, no? I sí que és important la part aquesta expositiva, que això és diferent. Una cosa són els festivals i l'altra la part expositiva, com ara Digital Impact, no? Digital Impact està pensada com a realment posar sobre la taula una sèrie de pràctiques i dir, ei, aquestes pràctiques estan aquí, són 4.000 metres quadrats i aquests artistes hi ha peces noves, hi ha peces que no són noves, creades expressament, hi ha artistes d'aquí, artistes de fora, això està aquí i està en un espai principal. No? Això sí que és important, perquè això sí que dona, diguem-li, difusió i donar a conèixer una sèrie de coses que encara avui ens hem de trobar explicant que aquestes llumetes, resulta que hi ha un artista que ha decidit que treballava en aquelles llums, i aquí n'hi ha diverses. No? Vull dir, és una mentira, però realment ens trobem en això, no? Hem d'estar explicant que no tot l'art digital és una cosa que es produeix en un hardware,
no? Sinó que perfectament són peces, això ens portaria a la peça aquesta mítica del Marcel i Antúnez, d'aquell tronc, no? Que dins porta, tu parlaves de Flash a la web, però la peça de Marcelí porta allí dins que Windows 95, no sé, no? És molt complicat, la idea de la conservació, vull dir, totes aquestes coses també es creen a partir d'un interès, d'una pulsió, i estan allà, i estem sempre explicant això. No? Llavors, per tant, una cosa així gran, diguem-ne, com el cas de Digital Impact, evidentment serveix per a posar damunt la taula i quasi diria com allò, de cop, no? Una sèrie de pràctiques que han de començar, i crec que ho estan, i aquí té a veure la part celebració, estan reconegudes com a tal, també bona part, diguem-ne, va cap a això. No oblidem tampoc la transversalitat de tot això, vull dir, no podem separar les coses fàcilment. Abans has dit tu, no?, que la digitalitat, les arts digitals no són visuals, arts visuals només, sinó que contamina, hi ha la part sonora, la part musical, hi ha la part performance, hi ha moltíssimes pràctiques artístiques que inclouen el component digital d'una manera inextricable, diguem-li, que no es pot separar, no?, i pren moltes formes. Bueno, això crec que ho hem vist aquí, que els artistes que teníem a l'altra taula fan performance d'alguna manera, les seues peces existeixen molt en temps real. Les primeres, la Mònica, l'Anna, fan més art visual, molt diferent. Pren música, la Cristina, pren realment moltes formes, però diguem que tot respon a un mateix esperit, en certa manera. Sí. Sí, i de pertànyer també a una manera de fer. No només perquè les eines de vegades són comunes, sinó això, la manera de fer. Recordo que abans de fer aquesta jornada em van entrevistar i li deia al periodista, no, és que fer art digital és una manera d'existir al món. I em va dir, però explica-m'ho això. Dic, és que no t'ho puc explicar perquè tu ho vius com qui viu alguna altra cosa. Digues, Marc. No, agafant el que deia el Pep del mainstream, no ha costat gaires anys, o almenys des del meu punt de vista, que tothom conegui el que és un mapping. Uh-huh. Sí, meus pares tenen, sí, 65 anys i saben el que és un mapping. O sigui, és una victòria de l'art digital. És una victòria el tema de l'animació, el 3D. El que passa que nosaltres, ja siguem els gestors o els artistes, ens agrada complicar-nos més. I posant uns deures als juristes, i no sé si m'estic posant en un embolic, no, aquest acte també és una mica un acte de lobby, vale, d'alguna manera, i jo també organitzo un festival de cinema i hi ha una organització que es diu Catalunya Film Festivals que agrupa tots els festivals de cinema i aquesta organització ha aconseguit canvis en legislació, en bases de subvencions, en projectes al territori nacionals i potser igual és el moment ara d'aquí de sortir amb uns deures, perquè entenc que el legislador, igual que com la definició d'obra d'art estava tan... quan la van escriure segur que estan tots molt orgullosos, posant límits i posant tanta literatura, ara és el moment de que el legislador sàpiga que és una obra interactiva, que és una cosa kinètica, no sé, com funcionen els làsers, el que es necessita per fer tot tipus d'obra, codis, píxels, tot això. Sé que no és una feina d'un mes ni de tres, però potser si hem estat convocats aquí i tots ja portem el nostre gra de sorra, potser podem centralitzar tot aquest coneixement, no sé, d'alguna manera, comunitari, i aportar la nostra part des de tots els punts de vista creatiu, de gestió i de tots els possibles, i agrupar-ho i donar-li als juristes, i no com a patata calenta, sinó perquè vegin que tots aquests anys que portem i tots els que queden, doncs també estem de la seva part, estem per lluitar, mm-hmm, per aconseguir aquestes definicions d'art, d'artista, d'obra, i sobretot per la consolidació, la creació dels drets. Els drets neixen per protegir llibertats d'expressió, de creació, i també per protegir, diguéssim, a l'individu i a la comunitat, no? Llavors, tot això, tota aquesta teoria que està molt bé, l'hem de posar en pràctica. I actes com aquests ajuden molt, però jo crec que hem de seguir treballant en comunitat, més connectats,
I bàsicament, això no sé si m'estic posant en un embolat. No, no, t'has explicat perfectament. De fet, Marc, en el document aquest de l'Estatut de l'Artista hi ha una part en que hi diu que els artistes s'organitzen poc, per exemple, en sindicats o en grups de pressió per tal de defensar-se i d'intentar canviar les coses des de la Unió, que això que existeix poc. Jo, en el mundillo que em moc, existeix... La cosa és que... Poc a la força, clar. No, perdona, regular sí. Està bé, però clar, regular la creativitat és una entelèquia. O sigui, tu no pots regular la creativitat, no? Perquè, és, bueno, no sé, per mi és oxímoron, no, una cosa o és l'altra. No? O regules o crees, vull dir que pots posar unes, evidentment uns camins, no? Però clar, la llei aquesta que ens vas passar ahir, bueno, clar, jo tinc un malsons directament, perquè era com, qui ha redactat això? O sigui, és algú que, o és algú que és col·leccionista d'art i llavors sap, no? que el valor és la peça única i vol mantenir-ho així com a tal i no vol democratitzar, o és algú que realment no té ni idea de creativitat ni dels processos creatius en per res. No? Llavors regular està bé, però bueno, s'ha de veure també com de difícil és també regular l'avenç tecnològic, no? Perquè clar, la rapidesa dels avenços tecnològics, vosaltres que en sabeu més que jo perquè els utilitzeu, no? Les eines per crear, no? són molt grans com per intentar, no? que algun regulador vagi darrere intentant emmarcar tot allò. A mi em sembla una cosa realment molt complexa, molt. Bueno, de fet, ara després parlarem d'això, no? També, però crec que evidentment la paraula col·legiar, per això no es pot, no? Perquè la creativitat, és molt difícil col·legiar la creativitat, és evident, però també és lògic i fàcil d'entendre que com a artistes es vulgui que es reconeguin els teus drets, mateix tot això que parlàvem abans, eh? Vull dir, buscar quins són els drets, i en aquest cas els drets digitals, vull dir, això és lògic, ara no ha de ser obligatori, és a dir, perquè la creativitat és una cosa que pot volar de moltes maneres. Una cosa important aquí crec és que per sort fa falta aquestes jornades, sempre. Però no ara, sinó sempre, o sigui, fa 20 anys, fa 40, fa 60, per sort sempre anem endavant, no? I per tant sempre apareixen coses, per tant sempre apareixen noves maneres de fer, i això és bo, no? Si no, sempre serien les velles. Sempre apareixen noves maneres de fer i això sempre es fa mirar endavant. Per tant, és lògic que sempre hi hagi problemes, que sempre s'hagi de mirar realment com fer-ho, no? com gestionar els drets, com fer que sigui segur, com fer que... Jo crec que això és bo, sempre. I si d'aquí 20 anys encara hi ha problemes, bona senyal, perquè seran problemes no, problemes serà buscar solucions a problemes nous, que seran futurs. No? I per tant, crec que això és interessant. Si tornem a la definició aquella de l'artista, de la cosa feta a mà i tal, això està fet en un model. No? Però això ha passat en les arts visuals, en les digitals, en la música, en tot. Fa 40 anys, abans del sampler, no? Fa 50 anys, doncs, evidentment apareixia una tecnologia, provocava una sèrie de coses i llavors hem de mirar cap a on va això, no? I com assegurar tot això, i després, i com se continua treballant. 20 anys després hi havia un altre problema, segurament, no? A principis del 2000, i hi havia una altra cosa que s'havia d'anar investigant. Crec que això el que fa és demostrar que la creativitat sempre està allà, no? Sempre hi ha gent interessada en anar endavant i mirar endavant i crear coses noves que, per sort, ho torno a dir, demanarà buscar solucions. Pues sí, ens quedem en aquesta reflexió i aplaudiment pels tres. Albert. Superràpid. Superràpid, eh? Senzillament volia enfatitzar una de les idees que ha dit el Pep perquè no es perdi, diguem, amb l'éter, amb l'intangible. Que és el dret a la conservació de les nostres peces d'art digital i art electrònic. I a la llista aquesta que estem fent als Reis Mags, m'agradaria que realment hi sortís. Que és algo que ara mateix, per sort, en el meu cas, m'hi he trobat, però per bones pràctiques d'algunes institucions, com per exemple la New Art Foundation, que ho tenen molt clar i que, per sort, està, diguem, en els seus estatuts i quan s'interessen per una peça és algo com molt primordial, però sí que hauria de ser, o sigui, formar un dret i hauria de ser algo com més establert. Ja està. No, que tenia a veure amb això, vull dir, tu dius, jo he posat l'exemple de Marcelí Antune, de Snivert Foundation, vull dir, com evidentment nous problemes demanen noves solucions, llavors hi ha ja gent que està treballant a Catalunya, no? per com conservar peces que al seu moment, i això és una altra cosa, ningú sap exactament, ningú sabia que s'haurien de conservar. Ara li pregunto a Mònica si al seu moment li pensa si les seves peces com aguantaran d'aquí 50 anys. Clar, també és lògic que no ho penses en aquell moment, no? Però algú...
En flash, no, lo del flash de la primera web de Love, això és mític. Tecnologia claro. Propietària és el que té. Però que la conservació d'una sèrie de coses, clar, és lògic. I no és només una qüestió de software ni de hardware, mm-hmm. que és una qüestió de que s'ha de conservar d'una altra manera que no té res a veure en aquells panells per a posar els quadres que hi ha als museus. No? Allò és una altra manera de fer. Ai, molt ràpid, molt ràpid. Sí, superràpid. Mira, jo sóc la secretària de la Fundació New Art Foundation, sóc advocada, especialista en mercat de l'art i estem i es pot dir perquè és públic, estem amb la New Art Foundation en un projecte europeu de conservació d'obres d'art i en aquest punt ja no només s'ha de veure des del punt de vista de la conservació de l'obra d'art, sinó dels drets d'autor que té l'artista quan tu toques un tornillo, vull dir, és que no es pot tocar. Llavors, això és un tema que estem estudiant ja de fa molt de temps, àmpliament, i que veurà la llum el 2024 ja segurament. Pues fantàstic, no? Molt bé, super. Anem a fer un cafè, hem de sortir per aquella porta d'allà que hi diu 2023, aplaudiment. Cafè, allà. Gràcies.